después de años de reivindicación el movimiento lgtb de barcelona ha conseguido el reconocimiento de la glorieta del parque de la ciutadella para la memoria de la transexual sonia asesinada el 6 de octubre de 1991 por un grupo de neonazis la propuesta partió en inicio del front de y de cataluña pero pronto obtuvo el apoyo y el consenso del movimiento lgtb han pasado 21 años desde los primeros homenajes y la primera propuesta qué tan impactant en el seu moment com va ser que una persona per la seva identitat de gènere fos assassinada, a l'actual equip de govern de l'Ajuntament de Barcelona ha tingut bastantes reticències. Eh, sens dubte, el paper del Consell Municipal LGTB ha estat eh, fonamental. Va apostar amb la proposta que feia la coordinadora i el FAC i després de 21 anys, perquè són ja 21 anys que portem, sobretot al FAC, any rere any, doncs recordant la memòria històrica de la Sònia, jo crec que per fi la seva memòria, eh, la memòria de totes les persones, som a dones transsexuals i la seva dignitat estarà doncs amb una cosa jo crec tan important com és que un lloc de la nostra ciutat eh, doncs tingui el nom d'ella, no? de Glorieta la transsexual Sònia. La propuesta, hecha por la permanente del Consejo Municipal LGTB, ha sido en diferentes ámbitos y ha pasado tiempo sin que fuera vista como una posibilidad real y con diferentes obstáculos técnicos que frenaban la propuesta. Ahora la Comisión de Nomenclator del Ayuntamiento de Barcelona y miembros del Consejo Municipal han llegado a un acuerdo que permitirá llevar la propuesta al plenario del Distrito de Ciutat Bella. per al pròxim mes de març. I crec que era molt oportú visibilitzar i donar aquest tipus de visibilitat al col·lectiu transsexual i també pel que fa a la memòria històrica. Reclamar que doncs, allà, en aquell espai, doncs va passar eh, aquella agressió tan brutal en aquell moment en aquella transsexualsònia i per tant el que volíem era que això no s'obridés, que fos un espai també de diversitat i de record i també d'alguna manera reivindicatiu. Per tant creiem que la força de les entitats ho ha aconseguit en aquest sentit estem orgullosos doncs, de que a la ciutat de Barcelona hi hagi un espai en memòria i en record del col·lectiu transsexual. És una manera també d'empoderar aquest col·lectiu i doncs de començar eh, també a lluitar a eh, les seves reivindicació A la, sociedad. la propuesta acordada y pendiente de la aprobación definitiva en el distrito recoge el nombre definitivo Espacio Glorieta de la Transsexual Sonia, que se inscribirá en el registro. También se ubicará un monolito frente a la entrada con una placa conmemorativa para la memoria de Sonia Rescalvo Zafra, cruelmente asesinada por su identidad de género.